Seguint amb la proposta de la setmana passada, tornem a agafar la càmera per sortir al carrer i aquest cop ens fixarem molt bé en els edificis, carrers, paisatges, perquè l'activitat que heu de fer es diu Street Sketching, que és l'art de dibuixar el mateix lloc amb l'observació directa de la vida urbana, fent servir diferents materials. Per això heu de decidir què voleu dibuixar, un edifici, un pont, un riu... Ara, abans d'anar al lloc escollit, hem de preparar tots els estris que pugueu necessitar. Potser llapis, aquarel·les, llibretes, paper, un bloc de dibuix i també un suport per paper que el pugueu aconseguir agafant un tros de cartró dur. Quan ja tingueu decidit el lloc i preparats els materials, hem d'anar-hi. Si algú no pot fer-ho fora, pot fer-ho a casa amb una foto del lloc que vol dibuixar. A l'arribar, hem de buscar un lloc tranquil, còmode, on asseure'ns i dibuixar. En aquest moment, ja pugueu començar a gaudir de l'experiència i de l'activitat, experimentant la sensació de dibuixar a l'aire lliure.